El Club Esportiu Crazy Jumpers d'Argentona està composat per dos esports molt diferents i que a la vegada requereixen molta elasticitat, la gimnàstica acrobàtica i el taekwondo. Aquest últim ha donat moltes alegries al seu últim campionat de promoció infantil de Catalunya, on van rebre fins a 17 medalles, que els situen entre els millors clubs de taekwondo base de Catalunya. La secció de taekwondo del Club Esportiu Crazy Jumpers d'Argentona va presentar fins a 20 esportistes individuals i 8 equips de 3 competidors al darrer campionat de promoció infantil de taekwondo de Catalunya el passat 15 de novembre, del qual van rebre 17 medalles. Van imposar-se clarament a les modalitats de tècnica i PUMSE. Van assolir 6 medalles d'or, 6 d'argent i 5 de bronze a les diferents categories. Amb aquests resultats, els Crazy Jumpers es col·loquen primers a la classificació dels clubs de taekwondo de Catalunya. Es segueixen el Cos Olímpic de Terrassa i l'Estudio Fran del Prat. L'altra secció del club, la gimnàstica, segueix els seus entrenaments regularment tots els dimecres i divendres a diferents escoles del poble i els dissabtes al matí al pavelló. Es diferencien d'altres clubs de gimnàstica perquè no fan competicions de gimnàstica artística, sinó que treballen torres humanes, mini-trampolí, trumbling, trios, parelles, coreografies i tot allò relacionat amb les acrobàcies de circ. Entre les seves activitats més atractives estan els espectacles de carrer amb acrobàcies que els han donat l'oportunitat de viatjar moltíssim per altres indrets d'Europa.